El Festival Internacional de la Cornamusa d'Olot, el Cornamusam, arriba aquest dimecres a la 31a edició amb la conferència amb Francesc Sans sobre les múltiples denominacions que el sac de gemecs té arreu del món i les seves variants. El festival està enfocat únicament a mostrar cornamuses en tota la seva varietat. Però què són les cornamuses? Les cornamuses són un instrument molt peculiar. Estan formats per una bossa d'aire, que inicialment era de pell de cabra, en alguns casos ara ja no, que va fent com de globus, va acumulant l'aire perquè així els músics doncs, puguin gestionar com reparteixen la pressió o fins i tot doncs, parar de bufar en algun moment. El festival seguirà dijous al Parc Nou amb l'audició de l'àrea de música tradicional de l'Escola de Música. La tocada d'inici a càrrec de Marta Coll divendres obrirà de forma oficial el festival amb una versió de Muntanyes del Canigó, que seguirà amb el Ball de la Cabreta, un homenatge a Paddy Moloney i el concert de Germà Negra i Pol Valverde. L'hem volgut escollir per dos motius. Primer, per ser dona cornamusaire, que això és una cosa que pràcticament no es troba, i segon, perquè està cursant estudis superiors amb l'instrument, a l'ESMUC. El darrer dia del Cornamusam serà dissabte amb un munt de propostes. La plaça Puig del Roser, durant tot el dia, acollirà música, gastroteques, jocs de fusta, lutiers, una fira d'artesania i un concert vermut amb Marigó Sabater. A les 6 de la tarda es recuperarà l'emblemàtica Cercavila de la Cabreta pel centre de la ciutat i a les 10 de la nit el concert de Carlos Núñez. L'entrada per l'actuació val 20 euros. La principal novetat d'aquest any és que el diumenge al dematí proposem una cercavila matinal. Aquí no tenim gaire tirada per fer matinades o actes així de despertades populars. A les 9 del matí, el diumenge, doncs farem un recorregut per aquí als carrers del centre, Sant Rafel, carrer Major, i amb els músics doncs, anirem passant per diferents punts estratègics i farem les parades per esmorzar una mica. L'edició també pretén bufar les espelmes del 30è aniversari, que l'any passat la pluja i les restriccions van aigualir.